Sí. Que som el Joan Miquel i el Carles Barberà, que som socis de Som Energia. I a part de ser socis de Som Energia, estem aquí perquè formem part del que és el grup local de Som Energia. Som Energia com a cooperativa, doncs, bueno, la manera que té de promocionar-se o de fer divulgació d'aquesta cooperativa és a través de socis que estiguen, bueno, doncs, amb interès de fomentar la cooperativa. Llavors, hi ha grups locals en diferents zones, aquí a Tarragona hi ha un, hi ha un altre a Terres de l'Ebre, hi ha per Barcelona hi ha diversos, i bueno, els socis que estiguen engrescats en temes de, bueno, de fomentar la cooperativa, doncs poden col·laborar amb aquesta, participant desinteressadament en aquests grups locals. Llavors, des del nostre grup local, hi ha, som uns quants que ens dediquem al tema aquest de divulgació, hi ha altres que s'encarreguen més de temes de lo que seria comunicació amb altres grups locals, i gent que mira temes més tècnics de, bueno, de temes de baixa potència i temes de monitors del consum. Bé, doncs, el que vos volia explicar aquesta tarda, més o menys la xerrada, el que volem explicar és com sorgeix el tema de Som Energia, per què és i què és el que motiva aquesta cooperativa, després quin és el model que utilitza, el com funciona, vale, què fem i com funciona això d'aquí, i després la idea és aquesta, és que dèiem, fomentar que això augmenti. No? Bé, doncs, el qui som, doncs, bueno, som gent normal. No som allò, això no és cap empresa elèctrica ni cap companyia en la que hi ha gent amb traje i corbata. Aquí, de fet, aquesta foto és d'allà a Girona, que és on va començar la cooperativa. I, bueno, qualsevol membre de Som Energia pot formar part tant del grup local com si vol del Consell Rector a l'hora de prendre decisions. És a dir, és una cooperativa en la que no hi ha una jerarquia. Bé, doncs, què és el motiu d'aquest tema de la cooperativa? Bé, doncs, hi ha dos aspectes, bàsicament. Aspectes que serien globals, que és tot el tema al que anem abocats, el tema de l'escassetat dels recursos d'hidrocarburs, del que és el petroli, el gas també, tot el tema del problema de la contaminació del CO2, vale? De l'augment del CO2, l'augment de la temperatura a nivell global, i després temes de el que es diu el subministrament, la seguretat del subministrament. Espanya estem, com a país, amb una dependència energètica de l'exterior superior al 75%. Quan la Unió Europea recomana que ha de ser inferior. I, bueno, doncs, si tallaren el gas que ens arriba o tallaren el petroli que ens arriba de fora, doncs tindríem les coses una mica complicades. Disculpa. Quan no hi ha cent, passen d'allò que és el per països estan per baix del 70%, la resta de països de la Unió Europea. Quan més autosuficient siguis, millor. Perquè llavors no depens d'altres països, ni, bueno, totes aquestes estratègies a nivell internacional que hi ha, doncs, per al tema energètic cada cop seran més importants i t'afectaran més si no tens tu una certa autonomia. No? Bueno, no ho he dit, però pregunteu quan vulgueu, interrompiu qualsevol cosa, dic cap problema. I després l'altre tema són aspectes ja més locals, que el que vol és, bueno, doncs, democratitzar el tema energètic, que no sembla aquí que, bueno, doncs, avui en dia generar energia ja és possible gràcies a les fonts renovables i a instal·lacions amb un cost que és molt afrontable per a particulars. No cal que depengues d'una empresa multinacional per poder-te subministrar energia. Llavors, això, i intentar, doncs, que desmuntar una mica aquest sistema actual, que és molt allò, podríem dir, tenim uns focus de producció d'energia que són les grans centrals productores, ja siguin nuclears, tèrmiques o del tipus que sigui, o elèctriques, i després tenim els consumidors, doncs el que volem és apropar, el que tu puguis produir l'energia en local, de manera que, doncs, tota aquesta estructura que fa falta per portar l'energia a les llars, doncs, intentar, doncs, que no tinguem d'augmentar més estructura d'aquesta. Bé, doncs, el que vol és això, és ser un moviment social, és a dir, el que volem fer és intentar canviar aquest model energètic que hi ha actualment. De fet, en altres països la cosa ja porta més avantatge que nosaltres, evidentment sempre aquí no som pioners en les coses, sempre anem a remoure altres iniciatives. I el que volem fer és això, és el que seria aconseguir que la gent estigui, vegi l'energia renovable com una cosa que no és cap cosa estranya, ni cap cosa que pugui portar cap problema, i que realment amb un esforç, podríem dir, mínim, és a dir, amb molts pocs canvis per part de cadascú a casa seva, doncs poder disfrutar d'energia renovable 100%. Bé, doncs, nosaltres el que és aquesta companyia, bueno, aquesta companyia, però aquesta cooperativa, és una cooperativa sense ànim de lucre,
Hem fet aquí no hi ha portes giratòries com la resta de les companyies grans que, ha, que tenen que tenen que preparar sillons per a algunes persones que els han ajudat en altres llocs. Llavors, aquí els beneficis de la cooperativa estan també regulats pels estatuts, amb la qual és tot transparent, no hi ha cap problema en aquest sentit, i és públic a tots els socis. Després, el que es vol és aquesta possibilitat d'oferir energia verda a tothom i a intentar aconseguir el que seria el balanç zero entre el que és la producció d'energia i el que és el consum d'energia per part dels clients. Aquesta idea del balanç zero doncs, té problemes en la part de producció d'energia. Estem bastant limitats per culpa dels reals decrets i les directius que hi ha en aquest país per produir energia renovable. Bé, doncs, això de l'energia, bueno, doncs, té aquesta mena de cooperatives i ja existien a temps. De fet, a Espanya n'hi havia bastantes, sobretot en queden encara algunes de les zones més valencianes. Aquí per Catalunya la que tenim més propera seria a Santa Coloma de Queralt, que tenen una cooperativa municipal que s'encarrega de tot el que seria el consum energètic a nivell municipal. O sigui, estàs allà, tu no contractes amb Endesa, pots contractar amb aquesta companyia. Bueno, també pots contractar amb Endesa, evidentment, però aquests tenen allà un servei municipal. Bé, doncs, a nivell d'altres llocs on s'està fent coses semblants, doncs tenim en Bèlgica, en Alemanya és on realment només està molt visat el tema dels verds i l'energia verda, i en Alemanya teniu aquí un parell de cooperatives que tenen més de 100.000 clients i això, aquesta diapo és de farà 3 anys, amb el qual poden ser bastants més. No? Teniu Bèlgica i teniu França també. I aquí, bueno, doncs aquí hem començat, això va començar el 2011, i ara ja estem aproximadament, aquí parla dels 20.000 socis i ja estem als 25.000. Ja hem arribat, fa uns dies hem arribat a 25.000 socis, que no està malament. Per el curt temps que portem funcionant com a cooperativa i amb la, podríem dir, gairebé nula inversió que es fa en publicitat, que no sigui només a nivell de grups locals. Bé, doncs on està aquesta cooperativa? Doncs va començar amb Girona, això, però bueno, s'han anat formant grups locals per tota la península. Hi ha zones, i tu qualsevol persona pot contractar amb Som Energia, no cal que sigui de la zona de Catalunya. Va començar per Catalunya i se va començar a expandir en diferents zones. Bé, doncs aquí el que es vol és el que dèiem, transparència total, i a més aquí tens poder de decidir, perquè aquí cada soci té un vot, de manera que no és com o l'estructura d'una empresa elèctrica en què bueno, doncs els seus accionistes, el seu consell director i tot això, sinó que aquí doncs nosaltres és molt democràtic i se pot participar en qualsevol dels, jo diré, dels consells que es fan per prendre decisions. Si no se va físicament allà el que seria Girona, no se fa físicament el consell, els grups locals podem a través de videoconferència, connectamos i també els vots també se poden comptabilitzar a nivell local. Es pot assistir, se fan nosaltres l'última opció de la Selva del Camp, però en la Selva del Camp vam habilitar un local allà i bueno, van deixar un local i allí es van fer socis d'aquí de la zona de Tarragona, van anar allà els interessats i allí van poder doncs, votar, en, bueno, seguir tot el procés i votar en les decisions que s'havien de prendre. Bueno, després l'altra cosa és que aquí hi ha participació financera de tots els socis. Tots els socis poden ajudar la cooperativa, poden participar financerament. Després hi ha col·laboració amb altres cooperatives, tant a nivell europeu com cooperatives, per exemple, el tema és que com que el que es vol també és fomentar l'economia local, per exemple, el tema aquest dels flyers de la cooperativa, això es busquen empreses locals i a poder ser cooperatives. No es busquen empreses de fora o empreses que treballen més a nivell de mercat capitalista. Bé, doncs, de part d'això, ja un cop a l'any fan reunions, que fan les jornades, en guany han sigut al País Basc, en les que es parla tant de fomentar la cooperativa com en temes d'educació i temes de divulgació, val? I conscienciació ciutadana. Llavors allí hi ha, bueno, se prenen decisions d'aquestes, després fan xerrades, hi ha allò, pluja d'idees, i aquest any va ser, farà
un parell de setmanes, aquí va ser, al País Basc, i van anar un parell de membres d'aquí del Volcà de Tarragona. Bé, doncs, el primer objectiu és aquest, és vendre energia verda, aquest és el primer de tots. Llavors, energia verda, què és el que hi ha? Doncs el mercat, el mercat espanyol, aproximadament tindríem que el mercat tenim uns 22 milions de consumidors, el consum mitjà és uns 10 kWh per família i dia, i bueno, nosaltres com a clients consumidors particulars representem el 25% de l'energia total que es consumeix. Hi ha les grans indústries que consumeixen molta energia. Bé, doncs en aquest mercat, bàsicament el que hi ha, el sistema actual, són 4 o 5 companyies que se reparteixen tot el pastel. Endesa, que està per aquí, Iberdrola, que està en altres llocs, i Unió Valenciana i el Nord. Després tenim els de E.ON i després Elèctrica del Cantàbric, o si és entrant per quedar. Bueno, doncs, el tema està en que fa poc el mercat elèctric se va, el govern va dir, bueno, tot això hem de canviar. Allò que hi ha una empresa que es dedica a fer tot, ara han dit que, bueno, que no, que el mercat elèctric se distribuirà en 4 trossos, en 4 parts. Tindrem la part de producció, que són els que generen energia, simplement generen energia. La part de transport és la part d'alta tensió. El transport se refereix a les torres aquestes metàl·liques d'alta tensió, que això, aquest és un mercat allò, podríem dir, cautiu, perquè aquest és la més red elèctrica espanyola. És a dir, no hi ha ningú que pugui posar torres per on vingui l'anar, és la que l'Espanya que gestioni, punto. Després tenim distribució, que ja seria dels transformadors a el que seria tots els cables que passen pels carrers. I tot això, doncs aquesta part tampoc està lliure, tampoc està liberalitzat. Aquí cadascuna d'aquestes companyies grans té la seva zona geogràfica i ha tirat per allà els seus cables i són seus. Val? I són elles que s'encarreguen del manteniment d'aquests cables. Per tant, aquí també és un mercat tancat, també és una zona tancada. I per últim està la part de comercialització. Comercialització és, bueno, des de la factura cap al client, és a dir, és qui té factura d'energia. Llavors, aquests dos extrems estan lliures. Producció i comercialització estan lliures. Què vol dir això? Vol dir que qualsevol es pot posar a produir energia i qualsevol, amb unes certes condicions també, es pot posar a comercialitzar energia. Llavors, què ha fet Som Energia? Doncs ha actuat en aquests dos extrems, en la part de producció i en la part de comercialització. Llavors, l'objectiu segon era aquest, era el generar l'energia que puguem fer falta per als propis socis. Llavors, aquí, bueno, una cosa que s'ha de dir, una mica allò per entendre més clarament com funciona el sistema elèctric o com funciona Som Energia. Som Energia genera energia verda, però l'energia verda que es genera no és la que t'arriba aquí, com has dit, a Som Energia. Aquí són clients de Som Energia, per tant, aquí no és que vos arribi l'energia directament. Aquí l'energia que vos arribarà, el més normal que sigui d'aquí baix de Vandellós. La gran producció d'energia d'aquesta zona està aquí. El que passa és que imagineu que això de l'energia és com si fos una gran bassa d'aigua i allí els diferents productors van omplint la bassa i després d'allí estan les aixetes a tots els consumidors. Doncs Som Energia el que fa és certifica que l'energia que tu consumeixes és la introduïda dins d'aquesta bassa per fonts verdes, fonts renovables. El que passa és que aquesta energia renovable la consumirà una altra persona, perquè els electrons no hi ha pintats de verd ni pintats de negre, són tots iguals. Per tant, aquí, doncs, que queda clar això, o sigui, no esperes que diguin, no, és que jo sóc consumidor d'energia verda. Quan eres consumidor d'energia verda, el que estàs és garantitzant que el sistema elèctric ha d'entrar l'energia que tu consumissis de fonts renovables. Aquesta seria la idea. Del total de la bassa, quin percentatge porteu vosaltres? Molt poquet, molt poquet. Perquè el problema que hi ha és que tenim problemes per generar més energia. Hi ha entraves a crear noves centrals i noves instal·lacions fotovoltaiques, que és bàsicament on s'està treballant. Les últimes que se van fer va ser en la zona de Lleida, en Torregrossa, una central de lo que seria biomassa, amb els purins, que bueno, després van canviar les normes i ens ha pegat un palo que no veies. O sigui, aquí hi ha també propostes de fer instal·lacions eòliques i minieòliques, però la burocràcia tot això ho para molt. L'última que hi ha està en Sevilla, que és el Colera del Río, que hi ha una instal·lació fotovoltaica que està acabada. Tot el que és la part del que seria el muntatge està tot fet, físicament està acabada, però per qüestions de papeles són darrere ells el connectar a la red. I de l'energia que veneu, quin percentatge fabriqueu vosaltres? Ja veureu, diguem,
proporció, no? Molt poca, tenint en compte que els volia... Que si el que pensava que està sobre el 10% de lo que... Vosaltres veneu 100 i produïu 10. Exactament, d'alguna manera tenim molts més clients que ens demanen energia renovable que capacitat de produir. Llavors, d'aquesta manera obligueu a produir energia verda als altres? Sí, el que fem nosaltres, d'alguna manera, fem a la mesura del que podem. Sí, sí, perquè el 90% que no produïu vosaltres, no podeu garantir que sigui energia verda. Home, nosaltres comprem energia verda a altra gent que en produeix. O sigui, l'energia, per exemple, Som Energia ha de comprar 100 paquets d'energia. 10 es té del seu armari, i els altres 90 ha d'anar a trucar portes a comprar-los. Quan va a comprar-los diu, no, jo aquest paquet no vull, aquest el verd. Per què deu comprar energia Iberdrola, per exemple? Sí, de fet se'n compra Iberdrola, sí. Llavors, la idea quina és? Com saps que la d'Iberdrola és verda? Perquè hi ha uns certificats. Aquest sistema, o aquest mercat, podríem dir, d'energia verda, porta un certificat d'autenticitat o d'origen, podríem dir. Jo, per exemple, abans d'estar en Som Energia, no ho sabia que existia Som Energia, de fet no existia. Jo, abans del 2011, ja tenia una comercialitzadora que es deia Companyia Escandinava d'Electricitat. Una cosa raríssima. I aquells, bueno, me facturen energia verda, en teoria. Però quan m'arribava la factura a casa, tenia allò dels formatges que hi ha a la part del darrere, i allí veia formatges de diferents fonts, i dic, home, escolteu, que vosaltres me diu que és energia verda, i aquí, en canvi, veig diferents tipus d'energia. Sí, sí, però és que això és antic, encara hem de canviar el format de la factura, tranquil, que ho canviarem. I jo dic, vale. I dic, bueno, si no ho teniu canviat, cap problema. Envieu-me còpia dels certificats d'energia verda que teniu, i llavors jo estic tranquil, perquè sé que els teniu, els certificats. I sempre m'han donat llargues. Així és que al final dic, no, he de buscar una altra solució, perquè aquests m'estan fent creure que me venen energia verda i jo no tinc manera d'estar segur que me venen energia verda. Aquesta seria la idea. Llavors, què aconseguim augmentant la demanda d'energia verda? Doncs que augmentem que al mercat espanyol som més dels que demanem energia verda. Llavors les empreses diuen, ostres, vol dir que si hi ha de fer més energia hauré de fer la verda perquè hi ha més mercat aquí. Si tu no tens prou per fabricar-la i has de comprar els altres, els altres dins del seu armari veuran que la verda se'ls acaba en seguida, que hi ha més demanda. Aquesta seria la idea, és forçar que el mercat espanyol sigui cada cop més verd. Passa que, clar, en poc temps 25.000 socis, això a primer del 2011, 350, no els devia fer gràcia i tot, en ESA. Però 25.000 socis ja no els deu fer gràcia. No, vamos. I el preu, clar, si són empresaris, per la meva feina, tu necessites energia verda, jo puc posar el preu que vulguis perquè tu només pots comprar energia verda. No, no estan, a veure, sí, però no estem fent mal encara, no som encara un gran cul, no som. Un toc d'atenció. Bueno, jo crec que encara no s'han... Ells se preocupen per altres coses, de moment. El toc d'atenció sembla que els arribarà més pront per part de Comunitat Europea que no... Però la Comunitat Europea ara diu que volen fomentar els mercats elèctrics a nivell europeu, cada país té el seu. I han dit que això és un despropòsit. Que el que hem de fer és més interconnexió, perquè aquí el principal problema que hi ha en les energies renovables és que no són constants. El sol sí que té el temps quan surt i punt, però el vent no és constant. I després l'altre tema és l'energia hidràulica. Els pantans també dependrà d'un any si plou molt, si plou poc. És difícil de regular. Mentre que, en canvi, l'energia tèrmica de gas, simplement li dones a l'aixeta més o menys i produeixes més o menys. És molt fàcil de regular. Llavors, com que hi ha aquest problema que és difícil de regular, el que volen és augmentar les interconnexions entre les diferents reds de diferents països perquè l'energia aquesta renovable pugui anar més fàcilment als consumidors. Si aquí hi ha molt de vent i no en consumim prou, doncs llavors que el problema que pugui anar, per exemple, a França. Aquesta seria la finalitat d'aquesta interconnexió. Llavors això crec que es farà més mal a les empreses aquestes que els agrada tindre el monopoli, jugar ells amb els seus fitxes, que no nosaltres. Bé, doncs aquesta seria la idea, d'aquí i aquí. Som Energia està aquí, que té algunes plantes de producció pròpies, i està allà com a comercialitzadora. Perquè, per fer una idea també, ara en Barcelona, l'alcaldessa Ada Colau ha creat una comercialitzadora municipal.
I la idea que he fet és la següent, i, bueno, doncs, i què passa? Que l'Ajuntament de Barcelona té molts edificis per a Barcelona que tenen un contracte amb Iberdrola o amb Endesa o amb qui sigui. Llavors el que volen és dir, escolta, en lloc de comprar l'energia a un altre, doncs cap problema. Doncs nosaltres mateixos, que tenim un gran volum de consum, doncs ens creem com a cooperativa o com a, comercialitzadora i anem directament al mercat a comprar l'energia i m'ho la venem a nosaltres i m'ho estalviem el marge que poden tindre les comercialitzadores aquestes. Aquests quatre trams de l'energia, del cost de l'energia, ens podries una mica aproximar quin percentatge del cost final té? És a dir, si ho pago 100 euros de factura, quina part correspon a producció, quina transport, més o menys, per tenir una idea, perquè potser estem parlant de que comercialització és un 2%, i resulta que dintre dels 100 euros que jo pago, el 2% és una merda. Ja, és que ja m'agradaria saber-ho, això. Ah, vale. No, te ho dic clarament, no ho sé i m'agradaria saber-ho. Vale. Per exemple, en producció, te puc dir que en producció aquí tenim un gran problema, que ningú, o sigui, si volgués fer una auditoria del mercat elèctric i no hi ha manera, perquè no sabem exactament el que costa generar un quilowatt d'energia jo diré, hidràulica o nuclear. El problema està en que hi ha moltes formes de generar energia, cadascuna d'elles té un cost diferent, però al final el preu que es fixa, perquè això va a una subhasta al mercat, és el preu de la més cara d'aquell dia. I llavors aquell preu se paga a totes les altres. Hi ha un exemple molt típic, és aquell, imagina que tu vas a la peixateria i dius, escolta'm, posa't mig quilo de seitó, allà, què sé, poses un llobarro i després me poses doncs, un llamanto. I al final tu cobres tot a preu de llamanto. Dius, què passa aquí? Doncs això és l'exemple del que està passant al mercat elèctric espanyol. I això seria el preu de la producció? Producció, sí. Llavors, què està passant? Per exemple, un megawatt o un quilowatt d'energia hidràulica diuen que està sobre els 3 cèntims. Diuen, vale? Per tant, si està sobre els 3 cèntims i a ells se'ls paga 12, doncs aquests tenen un 400% de benefici. Vale? Mentre que després t'hi pots tindre la de gas o la de fuel, que estarien sobre l'11 o el 12, que aquests apenes tenen marge. La nuclear diuen que estaria sobre els 5 cèntims, doncs bueno. Aquí a més tenim una altra cosa, que les centrals hidràuliques estan, vamos, amortitzades, no? Superamortitzades. I això és després que els han apretat els tornillos, no? Perquè vagin al preu, no? I no hi ha manera, és a dir, que aquí, i per això no volen dir realment el que val produir, perquè se destaparia molt d'aquest pasteleo de beneficis que tenen aquí, d'alguna manera, ocults o semiocults. Aquest és el tema. Llavors és molt difícil saber què correspon a cada cosa. Transport crec que sí que està més o menys, perquè transport és Red Elèctrica Espanyola, i aquí sí que hi ha uns marges determinats. I en comercialització sí que et puc dir que Som Energia crec que està sobre un 2,5% de benefici per al tema de comercialitzar energia. Sobre un total de factura? Sobre, o sigui, d'alguna forma, de lo que ens costa l'energia a lo que la venem, Som Energia aplica un 2,5%, que seria per tot el que és la gestió que li és un marge comercial. Sí, bueno, perquè és una cooperativa. Perquè el que vol és no vol buscar beneficis. És una cooperativa sense ànim de lucre. Per tant, allí no hi ha... No sé, el president de la cooperativa no té una nòmina, un sou com pugui tindre el d'Endesa. Aquesta és la idea. Quina proporció de preu hi ha entre el que veneu vosaltres i els altres? Nosaltres no som dels més barats. No competim per preu. El preu, de veritat, és que hi ha molt poca diferència. De fet, Som Energia, el segon propòsit, que sí, però el segon propòsit és que, a part de que consumisques verd, que consumisques menys, que optimises, que tu sigues tot el més eficient possible. Llavors, el que fa Som Energia respecte a les altres, vostè sap que la factura elèctrica tenim dos... Bàsicament hi ha dos conceptes importants. L'un és que és la potència contractada i l'altre és el consum. Sí. Vale? Això ho heu sentit bé. Sí, sí. Llavors, el que fa Som Energia és, com que vol fomentar que consumisques menys, puja el terme de consum i baixa el de potència respecte a altres companyies. Vale? Llavors, el que fa és, crec que ara no estic dient de memòria, el de potència el baixa sobre, crec que és un 2,5 o un 3, i el d'energia el puja un 5. De manera que si tu estalvies, amb Som Energia notaràs més prompte que aquest estalvi se tradueix en euros que amb una altra companyia. Aquesta seria més o més la idea. Perquè et faig una idea, per exemple, en Holanda, el mercat holandès, l'energia elèctrica, allà la factura, només hi ha terme de consum, no hi ha de potència. El de potència no estava regulat. No hi ha ni un preu
el fixa. Sí, i aparell. Mentre que fa un no massa temps, m'agafem dir, no, la part fixa la pujem. Sí. I l'altra la baixem, en la qual així tothom pringa. Sí, no, això ara després hi ha més diapos i veurem. Sí, sí, no, aquesta va ser la idea de les empreses... De guanyar més. És com una tarifa plana. Això mateix, no? Sí. És a dir, una tarifa plana. El que va passar és que, bueno, aquí el que ha passat bàsicament en aquest país és que amb el boom de la construcció tot anava bé, tot anava bé, tot anava bé, i aquí cada cop s'han instal·lat més plantes fotovoltaiques, més plantes de cicle combinat, més plantes de tot. Llavors va arribar l'esclat de la bombolla, va baixar el consum dràsticament. Com va baixar el consum dràsticament, el que va passar és que les renovables que s'havien instal·lat per llei entren sí o sí, o sigui, les renovables, quan parlem de com funciona, aquestes no les tinc, però bueno, quan parlem de com funciona el mercat aquest, per satisfer la demanda d'energia elèctrica, se regula la producció, perquè l'energia elèctrica el problema que té és conservar-la, és guardar-la. Llavors, com que és difícil guardar-la, miren de quadrar per cada dia, inclús per cada hora, miren de quadrar el consum i la producció. Llavors, tenim la nuclear, que no és gestionable perquè o va o no va. O sigui, no pots dir, vinga, va, ara... posem un poc més d'urani i allò i cremarà més fort. No, ha d'anar, és molt constant. Llavors aquesta és una de les que entren. A més té un preu molt baix i aquesta entra de les que entren fijo. També entren fijo les renovables per llei. Aquestes també entren. Llavors quines són les que d'alguna manera fan jugar amb el preu de l'energia? Pues les que fan jugar és el cicle combinat, que és gas, bàsicament. El carbó, que també, bueno, el carbó també pot anar més o menys, però el carbó també està subvencionat i aquí també ja és otro mundo el carbó. I després el que seria la hidràulica. Aquestes són les que d'alguna manera van regulant i aquestes són les que acaben donant l'últim preu de l'energia elèctrica. Perquè si hi ha tal demanda, hi ha dies o hi ha hores en les que hi ha molta producció d'energia eòlica, fa molt de vent, i potser són les nocturnes on hi ha poc consum, que les de cicle combinant no entren. Llavors aquell dia, aquella hora, el preu és més baix. Perquè quan... quan entra la de... sí, de fet, en Alemanya... avui val zero. Sí, sí, perquè és que dona sortides, i si l'aerogenerador va pegant voltes i produeix energia, la produeix i no la pots guardar. Llavors què fas? Doncs l'avies a la red. Val? Llavors aquí hi ha dies en què hi ha més oferta d'energia que demanda. Per tant, és quan passen aquests casos puntuals. Llavors, a què juguen, per exemple, les empreses elèctriques, que s'ha dit més d'una vegada? Juguen a que intenten, sempre que hi ha que posa una mica més d'energia, posen cicles combinats. Perquè el cicle combinat té un preu alt. I llavors fan pujar el preu de tots. Llavors, per exemple, els pantans, les hidràuliques, ja s'estalvien molt ells de deixar anar l'aigua. Perquè la hidràulica no és tan cara com el cicle combinat. Llavors, si hem d'entrar alguna, en lloc d'entrar l'energia hidràulica, entra en gas. Perquè l'aigua no se la tenen allà guardada, cap problema. Comentàvem que un dels problemes que hi va haver, crec que farà un any o un parell d'anys d'inundacions pel nord, per Galícia, és per culpa de que no havien previst regular els pantans. Tenien els pantans tan a tope que no van donar l'abast i van haver de soltar i van llevar aquest problema. Per l'avarícia, podríem dir, de voler tindre allà, perquè tindre l'aigua allà és com tindre energia emmagatzemada, perquè poder tindre massa. Bueno, anem avançant el que dèiem, no? El terme aquest... Una cosa, sí. El terme fixa aquest, o sigui, hi ha marge? O sigui, no... Jo pensava que el terme fixa estava fixat per llei i podia jugar amb la variable. La llei el que fixa és... te poses un mes, te poses uns preus. Si tu d'aquí vols vendre més car, és cosa teva. Més barat no vols vendre? És que més barat tu te pillaràs a mig. Perquè el govern te dirà, s'ha de pagar, aquí s'ha de pagar la moratòria nuclear, s'ha de pagar la interruptibilitat, s'ha de pagar una sèrie de costos. I llavors el govern ha dit que per pagar aquests costos s'ha de posar aquest preu. El problema és que no és un mercat lliure, és un mercat que està regulat. Bueno, doncs el que dèiem, no? És el que estaves apuntant tu abans. Que el que van fer va ser últimament, va haver el 2014 aquest Real Decret que va dir, vinga va, el terme de potència el pugem. I perquè no paregui que l'energia puja, doncs vull dir, perquè no pugi la factura global, que baixem el d'energia, el de consum. Llavors, què s'aconsegueix amb això? S'aconsegueix més o menys el que comentem, una tarifa plana. Llavors, perdó. Llavors, aquí teniu més o menys el que seria, és dos conceptes aquests. Això seria, la part de color blau és el que paguem per potència, i la part de color vermell el que es paga per consum, de la factura, això seria el total de la factura. Llavors estem sempre una quarta part aproximadament era el terme de potència, però bueno, s'ha anat disparant, estem al 40, de fet això el 2014 estaríem ja gairebé el 50-50, el 50% potència i el 50% consum. És a dir, aquesta el pagues sí o sí, consumisques o no consumisques, el pagues.
Amb el qual, són ingressos, són cash per a les empreses aquestes. I encara el que és més espectacular és aquest gràfic, que aquest sí que ja és la repera. Això és el més potència. ¿Vale? Llavors, aquí teniu, això és la potència contractada. A nivell global de l'Estat, tota la potència que hi ha contractada per tots els particulars, tots nosaltres i totes les empreses tenen una potència contractada. Això és la potència contractada. Això és la facturada, ¿vale? La que es passen les factures. Aquí hi ha petites variacions per qüestions tècniques, però bàsicament aquesta és l'energia que es facturen ells, ¿vale? Que nosaltres, que ells per això ingressen. ¿Vale? Després, el que teniu aquí és la màxima potència demandada que va ser el 2014, que és el màxim, és a dir, allò, quan tots posem allò a tope, la cuina elèctrica, la calefacció, tot, el màxim que s'ha arribat al mercat, el mercat elèctric peninsular ha sigut això, de consum. Vale. Ja comencen les primeres risques, ja veieu, no? És a dir, això és el màxim que hem consumit, i això és el que ells ingressen. I per últim tenim aquesta d'aquí, que aquesta és la potència que hi ha instal·lada per generar. És a dir, això és el que poden generar, com a molt podria generar ser aquella gràfica que tenim més a la dreta. Per tant, aquí el que es veu ja primer i principal, si això és el màxim que podem consumir i això és el que hi ha per generar, és que tenim excés de generació, tenim un sobredimensionat, és a dir, no està ajustat el que és la demanda i el que és la disponibilitat d'energia. Però aquella capacitat de generació és estable o és en moments punta? No, aquesta... Veure, ja, aquí estan les renovables que poden variar, però això és com si mirem el màxim que es podria generar. Vale, no. Aquí, conforme tu dius, hi ha coses que són variables, però aquí teníem el que seria generació. De fet, jo crec que inclús podria ser més gran, perquè sé que en Castelló Iberdrola té la planta de cicle combinat, la tèrmica de gas, més gran, que són tres instal·lacions. Doncs van apagar primer la més petita, després van apagar també la mitjana, i ara han enxufat la petita i han apagat la mitjana i la gran. És a dir que tenen excés de... No els sortia a compte. No, perquè és que no hi ha prou demanda. Llavors aquí el que es veu és que, imagineu, si tu puges el terme de potència, vol dir que directament estàs ingressant més aquí. Estan ingressant molt més del que realment ells, d'alguna manera, tenen que mantindre. Sí, ingressen més del que es posaria més tindre. La qual ja es veu quina és la jugada. La jugada és pujar el preu de terme de potència, ells ingressen sí o sí, i després ja l'altra cosa és si la gastem o no la gastem. Bueno, de tota aquesta potència, aquí teniu que l'energia que es genera, aquí tindríeu com ha evolucionat més o menys el que és energia no renovable i el que és energia verda. Això és 2010-2014, bueno, l'energia verda ha anat pujant el que seria la part que entra d'energia dins del sistema, que sabem. I aquí tot... Això representa un 40% i escaig, no? Sí, aproximadament. I això és producció nacional o ve de fora? No, no, això és el que hi ha, producció del sistema nacional. És dir que tenim una dependència d'un 70? Sí, a veure, una cosa... Sí, una cosa és la dependència que tenim, però de lo que es genera aquí en aquest país d'energia, de la que es genera aquí... De la generació d'aquí. El 40% aproximadament està de fora. No, la resta és fòssil. Aquest d'aquí, aquí pots tindre gas, que també... Gas no són... Aquí a Espanya, plantes de gas no n'hi ha, el gas ve de fora. El carbó, sí, tenim carbó nacional, però és del dolent. També ve de fora. També comprem de fora, és a dir... Aquí... Això seria la distribució del 25% que es produeix aquí. Sí. Això seria... No... Si el 75 ve de fora... Que es poden utilitzar. Bueno, és que aquí també hi ha altra cosa. Quan se parla de la dependència del país energètica, no se parla només per consumir el llum, se parla també per transport. Vale? Se parla també del gasoil dels cotxes. No se parla només de l'energia per energia elèctrica. Ah, vale. O sigui, quan parlem que Espanya té una dependència exterior d'energia, se refereix a tota l'energia en les diferents formes de consum d'energia. Tant sigui per escalfar, com sigui per produir electricitat, com sigui per transport. I aquí estem parlant d'elèctrica, això. Sí, perdoneu, no ho havia especificat prou clar. Aquí estem parlant només de produir energia elèctrica. D'aquí, aquesta és autòctona, és d'aquí, perquè aquí estan doncs, bueno, doncs, la hidràulica, l'eòlica, la fotovoltaica i la termosolar, bàsicament són aquestes. Dime. Això és perquè ha pujat molt o perquè ha baixat l'altra? És a dir,
El consum elèctric és comentat que... Sí, sí, bona pregunta. Bueno, però això no és que hagi pujat perquè s'hagin instal·lat més instal·lacions renovables, sinó perquè un global ha baixat. I com que aquestes, per llei, poden entrar primer, doncs si hi haurà d'aquestes, entraran aquestes. No és que siguem tan esplèndids que hem instal·lat més instal·lacions renovables. No, bona observació. Llavors, aquestes serien les altres, les fòssils. El que tenim és, bueno, aquí, bueno, perdona, això és l'evolució, ah no, perdona, això són les emissions, sí, això són les emissions de CO2, és l'altra gràfica. Així, dins de les dolentes que emeten CO2, aquí teniu les proporcions que emet cadascuna. La que hi ha en vermell és el carbó, que és el gran productor de CO2, és la que hauríem d'evitar. El carbó és de les que més contamina. Després teniu el cicle combinat, que és el que hi ha en color taronja, i per últim el que hi ha en color rosa és cogeneració i altres formes de generar energia. Quan se parla de cogeneració, feu-vos la idea que això són processos industrials en què fa falta molta calor. Per exemple, això n'hi ha molta en la zona de la Comunitat Valenciana, perquè coure les rajoletes aquestes de ceràmica, coure la terra, fa falta molta energia. Llavors, l'energia precisa que sobre, després de coure, ells posen allà uns serpentins d'aigua, escalfen aigua, fan vapor i produeixen energia. Doncs això seria cogeneració. Aquesta seria la part d'aquesta que també contamina. I després aquí tenim de les produccions d'energies no renovables, de les no renovables teniu, veieu el que deia, la nuclear, el que hi ha en blau, que aquesta més o menys és estable i entre sí o sí. Després teniu el carbó, que el carbó va variant, per què? Doncs va variant més que res per temes polítics. Perquè el carbó també aquí hi ha com un monopoli i també l'estat resulta que hi ha molts tocs de treball que depenen del carbó, és una zona d'energies determinades, que no s'ha fet reconversions industrials ni fer res, i hi ha qüestions socials, hi ha molta més política que fer amb el tema del carbó. Després el que hi ha en rosa és el cicle combinat, és el gas, que veieu que el gas cada cop representa menys, cada cop té menys pes en la factura o en la producció d'energia. Llavors el que passa és allò que diuen el pH per disponibilitat. No sé si heu sentit això, una de les coses que hi ha a la factura és això, que és simplement aquestes empreses han anat al govern i han dit, escolta, amb tu, nosaltres, si han fet una instal·lació que val 100 i la fem anar a un 10%, només estem ingressant un 10% de beneficis d'una instal·lació que ja l'han feta. Per tant, això amortitzarà, escolta, ara molts anys. I han dit al govern, escolta, nosaltres no podem produir més energia perquè t'has encapritxat en que han d'anar els molinets de vent i aquests ens estan fastidiant els altres. Però llavors el que han dit aquestes, quan el moliner no farà energia, què passa? Llavors vens a dir-me que te dono per el gas, no? Per tant, quan no produïs, necessito d'alguna manera ingressar diners perquè jo he d'estar disponible per a poder produir en aquests moments. Llavors ingressen uns diners per estar disponibles. El tema és que, parlant clar, el tema és que aquestes ingressen diners per estar disponibles, després mos toca també pagar la moratòria nuclear, però fent càlculs surt que si les nuclears les tancarem totes i posarem a generar l'energia nuclear en gas, no pagaríem ni la moratòria nuclear ni pagaríem la disponibilitat aquesta, perquè aquesta estaria funcionant i no passaria res al sistema. Tenim prou potència en cicle combinat per substituir totes les nuclears. És a dir, hi ha coses aquestes. I les renovables, com estan les renovables? De les renovables tenim la hidràulica, que és el que hi ha en blau, que varia, depèn de qüestions, evidentment, de la pluviometria de cada any. I després tenim la... 2012 va ser un any especialment calorós, va ser un any bastant sec. I aquí teniu el que està en verd, és l'eòlica, és el vent. I després tenim la solar fotovoltaica, el que hi ha en rosa, solar tèrmica, el que hi ha en vermell, i tèrmica renovable, que és el que hi ha en color més lila. Aquí vaig a dir una cosa, sembla que dius, sí, aquestes energies renovables són allò, no són constants, però si mires al cap de l'any, no hi ha un any que faci més vent ni un any que faci menys, més o menys la producció sempre és més o menys la mateixa. I el sol igual, és a dir, el sol si tu mires els diferents anys, la variació d'un any a un altre no hi ha més un 5%. És a dir, en principi, a nivell global, podríem dir que és bastant estable. El que passa que, evidentment, fluctua des de cada dia, des de cada temporada. Bé, doncs, què ens venen aquestes companyies? Bé, això d'aquí seria el típic que cito, el formatge aquest que tens a les factures d'Endesa, i te diu, la part que hi ha de renovable, la part que hi ha de gas, la part que hi ha de cadascuna d'elles.
Bé, doncs, i aquí teniu, si mireu una factura de som d'energia, el que som d'energia diu que és el format de som d'energia només té un color, de 100% renovable. I aquest seria el mix del sistema actual, que és el que dèiem abans, que hi ha un 40 i pico de renovables. Ara, després vos passaré còpia de factures de som d'energia, perquè veig que veu el que és una factura de som d'energia, i una factura d'Endesa, perquè pugueu comparar una i l'altra. Això és el que hi ha. Llavors, a part de la factura, a part de tenir aquesta informació, tens també d'on ve aquesta energia. Diu que és renovable, però tal d'aquesta companyia, tal d'aquesta, tal d'eòlica, tal de fotovoltaica, i t'especifica tot això en la factura de som energia. I bueno, aquí que, aquesta vindria semblant a la d'abans, és preu de la tarifa que ha passat. Això seria la part de electricitat, de consum, de quilowatt, i això és el de potència, que és el que ha anat pujant. Llavors, què ha portat això? Doncs això ha portat a que, bueno, aquesta, això s'explica una mica. Això d'aquí baix és el consum que tu podries fer de quilowatts a casa teva, i això és el percentatge de lo que s'ha incrementat el preu. Vale? Llavors, aquestes tres ratlles corresponen a tres potències contratades, a 3,3, 4,4 o 5,5. Vale? Llavors, la ratlla que estaria aquí és el consum mitjà, que es diu que el consum mitjà espanyol està sobre 3.500 kWh anuals. Vale? Llavors, per a una persona que tingui contractada una potència 3,3, aquest canvi de tarifa que dèiem que han pujat el de potència i baixat el d'energia, això li ha suposat un increment d'un 1,5 aproximadament. En canvi, el que tenia contractat 5,5, consumint exactament el mateix, no és que consumís que més, consumint exactament el mateix, se li ha pujat gairebé un 8%. Val? Llavors, què vol dir això? Que el que interessa aquí és baixar la potència. Baixar la potència. Llavors, per què ha fet mal aquest sistema de pujar el preu de potència? Perquè els que menys consumeixen són els que més se'ls encarís la factura. Val? I qui estan en aquesta zona d'aquí? Doncs en aquesta zona d'aquí estem gairebé tots els... tota la gent, els llars, les comunitats de veïns, estan tots aquí. Les grans empreses que tenen processos industrials, que tenen, saben el que consumeixen d'energia, com que el procés industrial normalment no para les 24 hores, elles estarien més en aquesta part d'aquí, perquè elles ajusten la potència i consumeixen molta energia. Llavors, aquest sistema, el que dèiem, desincentiva que tu consumeixes menys, perquè no notes en la factura, no notes en euros, aquest consum, aquesta reducció de consum que has fet. Bé, doncs, el que comentem de preus, no? Comentàveu abans els preus. Bueno, doncs aquí teniu una comparativa que seria per una potència de 4,6, un consum de 3.500 anuals, el que sortiria a pagar al cap de l'any. Bueno, aquí teniu Factor Energia, Endesa, Iberdrola i Som Energia. O sigui, no som els més barats. Vale? No competim per preu. Anem a competir en el tema de fomentar energies renovables i després torno a repetir en què és transparent i que cada soci pot influir en com comercialitza l'energia a la companyia. Per exemple, ara va haver la discussió aquesta del consum per hores. No sé si heu vist que ja hi ha factures aquestes per hores, certificació per hores. Bueno, doncs la cooperativa va tindre allò, doncs va haver de fer la decisió entre si seguia mantenint el consum per mig que hi havia fins ara o aplicar les tarifes per hores. Pues bueno, va ser una decisió totalment democràtica. Se va votar, va sortir que se seguia el sistema antic i se seguia el sistema antic. No s'ha passat a tarifació per hores. No, és dir que això és una altra companyia, tu no pots fer res, te ho apliquen i a callar. Aquí, en canvi, pots influir, si vols. Escolta, si vosaltres compreu l'energia al preu del tipus d'energia més alta segons la subhasta, i no teniu marge comercial, i no teniu indemnitzacions milionàries ni consells d'administració sobre sous excessius, sí, perquè sou més cars. Volum de negoci també. Has de tenir en compte que aquestes altres empreses tenen un volum de negoci molt més important. Vull dir, 25.000 clients, el volum de negoci no és ni molt menys el volum de negoci que poden tenir. Però l'energia que compreu la compreu igual vosaltres que Endesa, no? Sí, però després, però les despeses que tu tens d'administració i de gestió de tots aquests contractes les tens igualment. És a dir, a veure, si tu has de fer tu has de mantenir un programa de software, has de mantenir unes històries, has de mantenir un agent per gestionar això, que te gestionen 25.000 o que tindran 250.000 o 2 milions i mig, per dir en compte que són 22 milions de contractes que hi ha a nivell espanyol. És a dir, aquí hi ha un factor d'escala important que fa que això no pugui baixar aquest preu. Els resultats econòmics com han anat aquests últims anys? M'ha pillat totalment fora de joc. Resultats econòmics? No sé. Són 4 anys, Crec que... No, però és que es deixa el 4%, i el 4% de beneficis es deixen per fer uns projectes.
Sí, llavors, per exemple, l'últim projecte de la fonamina hidràulica eren de 2 milions d'euros i sí, faltaven 800.000, que es va fer una ampliació de capital. Beneficis. Doncs hi ha beneficis. Doncs. Sí, sí. Pensa que les elèctriques... Europa està flipant perquè les elèctriques, amb la caiguda de producció d'Espanya, del PIB, que estan produeixen quasi la meitat de quan la bombolla, estan doblant en benefici a les millors elèctriques d'Europa. Clar. Sí, aquesta és molt bona. No ho saben. Clar, ells diuen com pot ser que amb la crisi que teniu esteu doblant en beneficis després de tots els processos a les millors elèctriques d'Europa. Això és perquè dins el sistema han fet un guany elèctric brutal. Llavors, Som Energia, com està en aquesta lliga, també se'ls beneficia d'això. Si teniu accions de les dues principals elèctriques alemanes, veneu-vos ràpid. Sí. Perquè estan en pèrdues ja. No, i estan en pèrdues. Per què? Perquè el mercat alemany ha apostat per les renovables. I ha apostat perquè cadascú pugui generar-se la seva energia. El que aquí a Espanya no tenim, allà sí que està. De fet, la impotència fotovoltaica instal·lada en Alemanya és 8 vegades instal·lada en Espanya. Perquè sol no tenen molt, saps? Igual com... I ara l'última notícia que tinc és que Anglaterra té el doble de potència fotovoltaica instal·lada que Espanya. Quan els anglesos venen aquí a Porrosa Morenos. O sigui que aquestes coses són les que fan que... De producció d'energia verda. Fotovoltaica instal·lada, estic parlant de fotovoltaica instal·lada. Quan dic fotovoltaica perquè la fotovoltaica és la més democràtica de les energies, perquè un panell te pot costar, un panell com aquesta taula, te pot costar 200 euros, vale? O menys, llavors te'l pots comprar tu. Tu no vas a poder comprar una mini hidràulica perquè té una infraestructura, ni vas a fer gas allò, energia de gas, no. En canvi, fotovoltaica és molt econòmic d'instal·lar. I això és una cosa que està a l'abast de tothom. De fet, una cosa molt curiosa és que IKEA, a Anglaterra, ven panels fotovoltaics per instal·lar a casa, i aquí a Espanya no. Quan a Anglaterra no tenen, vamos, ni la quarta part del sol que tenim aquí. I com paga un peatge? Aquí és, aquest és el problema, és que hi ha aquest tema. Llavors això és el que fa que, bueno, pues, que és més qüestió política que qualsevol altre tema. Llavors, Som Energia, què passa? Som Energia, si aconseguim poder produir més nosaltres mateixos, que no les haguem de comprar, vale? Llavors, evidentment, que podrem baixar els preus. El que voldria Som Energia és aquest 10% que estem produint nosaltres ara, poder ser el 100%. Però no es deixen. El problema és aquest. El problema és que estem en un mercat en el que no es deixen instal·lar energies ni renovables ni autoconsum. Bueno, autoconsum està... toca pagar un peatge d'autoconsum. Vale? El peatge del sol que diuen. No, però estem parlant de 15 euros l'any. Això és 1 o 2 euros al mes. Una cosa, això d'autoconsum, no ho tinc clar. Si tu i jo a casa meva, o tinc un mas allà per tota, no sé, una barraqueta, no sé, et foto una placa, jo pago algú, no? Sí, a veure, si tu no estàs connectat a la red elèctrica, si no estàs connectat a la red, si no estàs connectat a la red, ningú te pot dir res. Pots fer el que et doni la Santa Rebarà. De molt que estàs enxufat, no sé, no? De molt que estàs enxufat, aquí s'han inventat una quantitat d'històries per dir-te que has de pagar. Vale. Què passa en Alemanya, per exemple? Per què Alemanya funciona d'altra manera? En Alemanya, si tu tens plaques instal·lades a casa teva, llavors, si tu consumeixes aquella energia, no la consumeixes de la red. Vale? I quan la teua placa solar dona més i tu no estàs consumint, la vens a la red. I el comptador va en dues direccions. En tant, vol dir que aquesta és consum balanç net, podríem dir. És a dir, tanto como, tanto produzco, i al final pagues la diferència. Això és transparència total. I això és el que estan aplicant a Alemanya. I això funciona i això fastidia molt a les elèctriques, a les grans companyies. Per què? Doncs perquè aquesta energia que tu te produeixes, primera, la gran ventaja que té això és que amortitzar aquesta instal·lació, tu ja pots comptar més o menys el temps que tardes en amortitzar-la perquè saps com està el preu. Val o no? En canvi, aquí a Espanya, doncs, el període d'aquest amortització t'allarga moltíssim perquè aquí tens que pagar uns peatges determinats. Val? Aquí, tal com funciona és... La que tu produeixes i no consumeixes, però la que tu no consumeixes, que envies fora, és més pagues. No és que la regales, que damunt la pagues. No, clar? I si no produeixes, també pagues. També hi ha un altre peatge, per tindre l'instal·lació feta allà. O sigui que... És un despropòsit, parlant clar, és un despropòsit. Que és una de les coses que, bueno, a veure, tampoc no cal que siguem molt pessimistes, això canviarà. Això, pressions a nivell europeu i tal, això no crec que pugui durar molt de temps.
Bueno, un cel independent. Això són coses que, quan, ja ho diré, per a mi això són dinosaures, aquestes companyies elèctriques, que estan allò pegant els últims coletazos, estan intentant fer coses d'aquestes per intentar sobreviure, però veuen que no poden sobreviure, no tenen, tenen els discomptats. I ara... Mira, van fent, eh? I, sí, van fent, però ara el tema del cotxe elèctric està començant a tindre importància, això fa que el preu de les bateries baixi, llavors, a la que les bateries puguen tindre un preu raonable, et pots instal·lar a casa bateries, te guardes l'energia i llavors ja... De fet, també hi ha una altra cosa que també pots fer actualment, perquè altra cosa, no, el que mentem, el tema aquest ara, l'ideal seria per intentar baixar el preu, l'ideal seria baixar la potència contractada de cadascú a casa. Val? Llavors, una de les coses que pots fer és dir, bueno, jo baixo la potència contractada, però quan tinc un pic que demano més que la potència que tinc contractada, doncs si tinc bateries a casa, doncs xupo d'aquestes bateries. Per entendre, la competència contractada és que si mires l'aigua és que tingués el cabal. Jo tinc, per entrar tinc una entrada a casa així, però després resulta que jo el meu consum màxim és aquest. Entonces, jo, per què tinc aquesta entrada tan bèstia? Podria tindre menys. Llavors, primer és ajustar el teu consum. I segona, seria si les bateries estan bé de preu, dius no ajusta el meu consum, poso encara menys. ¿Vale? El baixo menys. Per què? Perquè aquest menys, si el tinc constant, contínuament, si no el consumís, m'ompli la bateria, m'ompli aquell dipòsit d'aigua. I ho vaig consumint aquell dipòsit. Aquesta seria la idea per intentar matar aquest tema de la potència contractada. Llavors aquí jo crec que els ha sortit mala jugada a les elèctriques perquè, per una banda, com es va baixar el consum, per mantenir el nivell d'ingressos, van dir pugem la potència. I ara la gent s'està baixant la potència contractada, a la ronda d'això, i tornaran a fer algun altre moviment perquè no es donarà. Veuran que això no els ha servit per mantenir els beneficis o els ingressos que tenien previst. Sí, el que passa, capella, almenys a casa meva, què passa? Tu el dia estàs fora, quan arribes és quan fas la rentadora, quan has de ser d'aquí un poquet de nit, i al final no trobes que has de fer el consum a partir de les 6 o 7 de la tarda. Perquè no puc fer caig la rentadora a les 8 del matí. Sí, un temporitzador. Tu la poses en marxa i el temporitzador perquè es posa en marxa. Es posa a les 8 i a les 6 de la tarda la roba està per tot, sof, sof. S'ha d'estendre. Sí, no, no. Ho has de fotre. Ja no, sí que sí. Però dic que hi ha coses d'aquestes que en temporitzadors pots fer algunes coses d'aquestes. Pots intentar, doncs... Està la tarifa horària. Organitzar el teu costum. De què va això, la tarifa horària? Perdona, que abans ho has comentat, que havíeu estat debatent si mantenia la... Sí, bueno, doncs que ara sabeu que diuen que el preu de l'energia no te'l podran... Fins ara, tu pagaves cada mes, t'anava canviant, bueno, cada 3 mesos canvia el preu de la tarifa elèctrica del que sigui el consum. Llavors, tu pagues aquest preu. I el que ara diuen és que, bueno, per voler ser com a més... ajustat més a el que realment val el preu real de l'energia, diuen, no, mira, cada hora segons el preu en aquell moment, perquè la generació ha sigut una o una altra, el preu canvi cada hora. Fins ara el preu canvi cada hora, però tu t'he fet una ratlla, per exemple, t'he fet més o menys una mica el promís d'això. Et diu, no, tu ara pagaràs allò cada hora. Vale, bueno, ja. Això és el que diuen que fan les elèctriques, llavors això t'ho aplica Endesa, per exemple, t'ho està aplicant ja. No sé si tens Endesa o no, però en les factures t'apareixerà ja una quantitat de gràfics brutal, això. Però això és un problema perquè, clar, tu dius, a veure, consumiré a la nit, però és que tu, encara que vagis a la web d'Endesa, no saps a quin preu està en aquest moment. Clar. Tu primer la compres i després t'hi diuen quin és el preu. O sigui, que no val allò de que sempre pensaves... És com si tu vas... Pel matí, hasta les 12, és més barato que no a partir de les 8 de la tarda, aquestes coses, no té cap validesa, llavors, això. Això sí, tens contractada la tarifa horària. Després hi ha una altra cosa, que és si tens contractada la discriminació horària a casa. Que això és, tu pots contratar una tarifa que és un preu únic durant les 24 hores i una altra tarifa que és més alta durant el dia i més baixa durant la nit. Hi ha discriminació horària que es diu. Llavors això ja depèn de cadascú el seu consum, si li convé o no li convé. Llavors aquesta discriminació horària el que fan és durant el dia la pugen més que la ratlla mitja i durant la nit la baixen més. O sigui, tens aquesta... Això vosaltres també ho feu? Sí, també. No vas dir que havíeu votat que no? No. Una cosa són les diferents, la nit i el dia, i l'altra és hora a hora. Ells fan el nit i el dia, però no hora a hora. Voluntat teua és si vols tarifa plana o si vols discriminació horària. Això és voluntat teua. Però el fet que la tarifa de casa teva sigui constant durant tots els mesos, podríem dir, o variable per hores, això és com a fet de l'empresa. Endesa te cobrarà per hores.
mentre que som energia te cobra tarifa constant, si tu vols, evidentment. Vale? Si tu vols tarifa constant, en Endesa no és possible, te cobren per hores. Vale? Perquè va sortir aquest tema de que s'hauria de cobrar per hores. Així també justifiquen que canvin a, no contava. El comptador. Sí. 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 És brutal, sí, sí. Sí, és brutal, m'ho van canviar i segueixen fent lectura estimada. Sí, sí. Quan hem de fer l'autonoma, així farem tota la lectura, dius, segueixen fent la mateixa de l'autonoma. Un 90% dels consumidors d'Espanya no es funcionen. I dius, si te compten i me compten no tot el consum, m'estimen tot més hora, i me compten el consum, l'any com és per posar la... Bueno, aquí el que tenim nosaltres, vindria això, busquem buscar un preu just i transparent, i torno a repetir, amb el volum que tenim, doncs podem oferir el preu que podem oferir. I a més, si teniu algun dubte sobre quins són els preus, doncs tot el que serien els números de la cooperativa estan tots publicats, és a dir, no hi ha aquí... Si algú és especialista en entendre els números, doncs es pot entendre perquè estan públics. I després això, doncs la idea és incentivar que tu consumisques menys, que siguis més eficient i evidentment que consumis tota més energia verda. Aquesta seria la idea de la cooperativa. Bueno, doncs el que comentem, doncs això porta com a aquest consum responsable, és un bé per la comunitat, és un bé per tots. Si evidentment evitem enviar CO2 a l'atmosfera, doncs tot això també repercuteix en la salut de tots nosaltres, vale? I en la salut del planeta. I després això, doncs la idea és que és una cooperativa en la que cada soci és un vot. O sigui, no perquè tu tinguis una tarifa 3.0 que consumeixes molt, tens més dret que un altre que té una tarifa de 3 kW que consumeix menys. Ara l'última... allò del casal d'estiu, sí? Sí, l'aprovada anual. L'aprovada de grups locals, un grup va dir de si es podia fer alguna cosa amb la pobresa energètica. I Som Energies de les primeres que estan fent acords amb els ajuntaments per tal de a la gent que té pobresa energètica pues, donar-li un servei, donar-li una tranquil·litat en el tema de l'electricitat, en el tema de la tarda. El que comentàvem de voler notar el subministrament i deixar els que pagaren més endarrerit i tal i qual, doncs Som Energies. Les iniciatives no venen de dalt cap a baix, sinó són de baix cap a dalt. Sempre la gent de baix que té inquietuds, llavors les envia cap a dalt i quan hi ha gaire gent doncs se tracten i es debat i surten. I es voten i tal. Bueno, llavors les recomanacions dins, a part de vendre energia, les recomanacions serien aquestes, doncs intentar doncs, mesurar realment perquè tu puguis conèixer quin és el teu consum. Doncs llavors Som Energia el que té mesuradors, aquí com a grup local tenim un mesurador d'aquestos del consum, que te'l fa allò en gràfic i tal, i el tenim a disponibilitat dels socis. Llavors si un soci diu jo vull saber realment el que estic consumint per després poder baixar la potència, doncs se posa en contacte amb el grup local, nosaltres li deixem aquest aparell durant crec que és un mes o més i mig, un mes. Deixi un dipòsit de 50 euros perquè l'aparell té un cost i després si li tornen crec que són 5,45, no? Perquè són 5 euros de bueno, doncs, per després d'aquest aparell compren un altre tal. Llavors això serveix perquè tu puguis monitoritzar la teva energia. Aquests aparells que estan sobre 150 euros o per ahí, no? 100 i pico. A mi em va costar 120. 120, vull dir, bueno, doncs en lloc de comprar aquest aparell, doncs per 5 euros te fa el servei, perquè una vegada has mirat el que consumeix tampoc vols mirar més, no? Doncs això servirà per què? Per saber on realment estàs consumint, per poder tu estalviar, val? Com? Doncs, bueno, doncs canviant a lo millor les bombetes que més utilitzes, sabràs quines són o no, doncs aquestes coses, o saber si la rentadora que tens és categoria A o no, o saber si és eficient o no, ho sabràs també pel consum que tens, i després et permetrà baixar la potència, que baixar la potència té una traducció directa en euros al cap de l'any perquè és on realment estan fastidiant. I per últim, les altres recomanacions és autoproduir. El que passa és que aquí doncs, tenim totes aquestes traves que hi ha actualment. Què està fent Som Energia per intentar esquivar aquestes traves? Doncs està fent algunes iniciatives d'alguna forma produir de forma també com a cooperativa, com a diverses persones. Ara, per exemple, la instal·lació aquesta fotovoltaica del Col·legi del Riu en Sevilla és una cooperativa que està muntada en el sistema de generació quilowatt-hora. I aquesta generació quilowatt-hora, la idea és la següent. És a dir, jo com a consumidor no vaig a posar una instal·lació fotovoltaica perquè evidentment doncs, té uns costos determinats que no puc assumir. Llavors ens reunim molts socis de Som Energia i en aportacions petites de cadascun de nosaltres muntem aquesta instal·lació. Llavors l'energia aquesta, en lloc de vendre al mercat elèctric, aquesta energia se vendrà als mateixos socis. Vale? Com que aquests socis consumeixen de Som Energia, aquests socis rebran aquesta energia.
Llavors el que fa Som Energia és dir, bueno, tu no pots participar en tot el que tu vulguis, sinó que tu dius, a veure, tu fas un estudi, mira realment el que tu consumeixes a l'any i sempre has d'ajustar una mica per baix. O sigui, tu agarres, per exemple, la meitat. Vale? Tu dius, la meitat del meu consum anual és aquest. Doncs aquesta meitat del consum anual, tu el que pots fer és, en lloc de seguir pagant la factura cada mes, dius, no, no, doncs mira, això correspon, per exemple, a un paquet de 10 accions, doncs jo compro aquestes 10 accions de l'instal·lació fotovoltaica. Vale? I això aquestes 10 accions, quin benefici tens? Tens que durant 25 anys, el que correspon a la quantitat d'energia que generarà, no la pagaràs en la factura. Vale? És a dir, d'alguna forma tu adelantes a Som Energia el cost d'aquesta energia durant 25 anys. I dius, vale, jo adelanto els teus diners, quin benefici tinc també? Tens el benefici de que saps que aquest consum elèctric, aquest preu, no canviarà ja. Si la factura puja el preu, pujarà el preu només del que tu no has contractat al principi. Aquesta planta fotovoltaica que produeix energia ja la produeix per tu durant 25 anys. Amb la qual aquí no tindràs un canvi de preu, només te canviarà el preu per qüestions del govern o per el que sigui, de l'altra part que tu has de comprar, el que dèiem, no? Som Energia té una part que produeix i una part que ha de comprar al mercat. El que perquè el mercat tindrà fluctuacions, l'altra no. L'altra te garantises que aquesta part del teu consum, per això dèiem, aquesta part és una part que tu sàpigues que consumiràs sí o sí. I aquesta te garantises d'aquesta manera. Bé, doncs, aquest tipus d'iniciatives és intentar esquivar els temes legals que eviten el poder produir energia renovable i enviar-la a la red. I d'aquesta manera el que fa Som Energia és incentivar més instal·lacions. Bueno, perquè vos feu una idea, això res, no va durar per si ni un dia, se van seguir socis, va haver tal demanda que ja van tindre tot el cost de la instal·lació venuda en 24 hores o molt ràpid. I ara hi havia una mini hidràulica. La mini hidràulica és la que ha sigut més ràpida. Quatre hores. Una mini hidràulica en un cost aproximat de 2 milions d'euros i en 4 hores el soci se va dir que tal dia se posaria a la venda les participacions en aquella mini hidràulica i en 4 hores se va cobrir. O sigui, hi ha molts socis interessats en produir-se la seva pròpia energia. Va? Com que no et deixen autoconsumir, però no té clar que esteu, doncs bueno, pues jo autoconsumís de forma indirecta a través d'aquesta cooperativa. Per tant, la cooperativa el que fomenta també és aquest autoconsum que a tu, al fi i al cap, ve a ser el mateix a nivell teu de factura i t'evites els problemes de la gestió d'aquesta planta. Bueno, doncs això ja podríem anar, bueno, el que comentem, no? Aquestes són, bueno, sí, aquest és el que comentem. Hi ha participacions voluntàries en el capital social, que això està tancat, ja no n'hi ha. És a dir, ara Som Energia té un problema, té més diners dels que voldria tindre. Perquè voldria invertir en instal·lacions fotovoltaiques per generar llum, però no pot, perquè no li deixen. Llavors, l'aportacions de socis per augmentar aquest capital social i fer instal·lacions ho ha tancat perquè no porteu diners perquè no podem fer res. I després, el que fa de participacions també estan tancades perquè aquesta, sortia una notícia allà en MNM, que en 2 hores se van aconseguir els 800.000 euros de la instal·lació i en 4 hores se va acabar de completar la instal·lació, tot el cost de la planta aquesta d'energia mini hidràulica. Què és el que hi ha actualment? Bueno, tenim instal·lacions solars que generin aquesta energia, biogàs, mini hidràulica, i tenim això, que només tenim aproximadament el 10%, que és el que podem autoconsumir, autoproduir. I aquesta és una de les batalles que estem intentant, per totes les maneres possibles, intentar generar més i intentar esquivar la llei. I el que deia, aquesta és la de generació. Hi ha algunes previsions de l'eòlica, el de l'eòlica està verd perquè aquí s'han de passar moltes traves burocràtiques per poder instal·lar, i també mini hidràulica hi ha estudis i tenen inversions previstes de 5 milions d'euros, que, bueno, que a la que surtin suposo que hi haurà una resposta també gran per part dels socis i s'acabaran portant a terme. Però ja dic, que surti això o no surti, són més temes legals de papelió que falta de voluntat o falta d'interès dels socis. És a dir, aquí les traves venen de dalt. Doncs, bueno, això és tot. Simplement dir-vos que, bueno, aquesta seria que actualment ja són 25 socis, hi ha 33.000 contrats. Bueno, i una altra cosa, dir-vos simplement, animar-vos, si vos voleu fer socis, crec que està en el següent dia, doncs. Sí. Fer socis comporta un pagament de 100 euros, i tu pagues 100 euros per ser soci de cooperativa. Quan deixes de ser soci, aquests 100 euros se te retornen, i sent soci tens dret a poder, crec que és un màxim de 5 contrats d'energia elèctrica.
vale? Que pots tramitar a través de som energia. No tenen per què ser teu. Per exemple, jo en som energia tinc contrats meus i del meu germà. Vale? O sigui, jo amb el meu número de soci, precis dir-ho, puc fer un màxim de 5 contrats. Per això hi ha aquí, en la diapo anterior, segur que hi ha més contrats que socis. Vale? Jo en aquest cas, els meus 100 euros, tinc 3 contrats meus i un contrat del meu germà. Vull dir que això és el que hi ha. I bueno, també es pot invertir, el que passa que les inversions aquestes van en comptagotes. O sigui, te permet consumir energia verda i damunt també poder fomentar encara més aquesta, aquesta producció verda invertint. El contracte és per la pàgina web? Sí, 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 això és a través de la pàgina web. El comptador i tot això s'ha de canviar, no s'ha de canviar? No has de fer absolutament res a casa. De fet, el canvi de... Si pots passar el teu contracte actual a SomEnergia, és tan fàcil com donar les dades. Primer has de donar l'altre soci. Sí. L'altre de soci, simplement dones les teues dades, un compte bancari, ells t'enviaran per correu electrònic el número de soci, i com tens el número de soci, llavors vas a la pàgina web, vas a contractar, que demanaran el número de soci, poses el número de soci, i després te demanaran la potència que vols, unes dades determinades que estaran, el número cubs, no sé què, de la teua instal·lació, i una altra cosa que demanen és o una foto o un PDF, un escanejament d'una factura. Doncs quan la factura amb el mòbil la penges i ja està. I amb això es fan tots els tràmits. Tu ja no has de fer res més. I la veritat és que van bastant ràpid. Jo el primer cop vaig tardar aproximadament 2 mesos. Estic parlant de 2012 o això vaig tardar. I ara l'última que he fet, res, no han tardat ni un mes, vale? en tindre tot el procés acabat. Jo puc dir que la del casal ha sigut més fàcil que canviar-se la línia de telèfon. Sí, com a experiència ha sigut més fàcil canviar l'energia que la línia del telèfon d'un particular. O sigui, jo he tingut més problemes per canviar-me la companyia de telèfon que l'ha costat. Ara l'emples totes les dades i et diuen que a partir d'ara es tramitarà, el següent és un correu i et diuen a partir d'ara ja ets de SomEnergia i tu ni t'enteres ni res. I bueno, això sí, com que aquest canvi no es fa, se fa un dia determinat del mes, després reps la factura d'energia i al mes següent reps una altra factura de l'empresa anterior dels dies que faltaven del mes per acabar de fer l'hora. Però bueno, vull dir, els comptadors que tenim ara junts d'Endesa, doncs el comptador, em sembla que el comptador d'Endesa pagues un lloguer, no? Llavors què passa? Que el passeu a cobrar amb nosaltres? No, també no. Companyia, o no, la part del comptador entra des de aquelles 4 fases que hi havia, entra la part de distribució. Sí. D'això s'encarrega, se segueix encarregant Endesa. Llavors, SomEnergia el que fa és, toc, toc, Endesa, dime la lectura d'aquest comptador. Li passa la lectura i amb aquella lectura te factura, SomEnergia. SomEnergia no va a casa teva a mirar el comptador. Vale. Però això jo no me n'entero, tot això. Això ho feu vosaltres. Tot això. I si algun dia, falla la llum, a la factura et posa el número de telèfon de la companyia distribuïdora i llavors has de trucar a aquella companyia i dir-li, ei, no m'arriba la llum. Ah, que no vosaltres, sinó que no. Potser és Endesa o Iberdrola. Perquè a partir del carrer, el problema està que la gent aquesta es diu Fexa, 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 Fexa. Sí. I si veritablement ho veus, Fexa Distribució, Fexa Comercializadora. Són dos, ho fan així perquè la gent digui, no, és que són els mateixos, però no ho són. Aquí tens una factura de SomEnergia, a veure si puc fer el 100%. No, fixeix, no, fi. Aquesta seria una factura, aquesta és meva, la factura meva, és a dir, de SomEnergia. Evidentment té tots els gràfics aquests de com ha anat el consum i tal i qual. Aquí t'apareix la informació del comptador i tal, i després informacions, bueno, jo les he esborrades, informació del CUPS i tal, i te diu aquí, veus, averis i urgències. SomEnergia no s'encarrega la part de distribució. Llavors, en averis i urgències te diu Iberdrola Distribució Elèctrica, perquè, bueno, perquè això és una zona que està Iberdrola. Sí, sí. Llavors, te dona el telèfon i tal. Reclamacions, evidentment, reclamacions d'alguna cosa de SomEnergia, tens aquí les dades. I després, te diu la teva factura, quin percentatge va cada cosa. Val? Quin percentatge va a costos regulats, quin van a impostos i quina part és de la producció elèctrica. I per últim, després de tot aquest detall, te dona el que te diu, el formatget aquest d'això i el mercat espanyol en 2014, en aquest cas. I aquí baix, una que vegada tens això, aquí te diu el percentatge d'origen de cadascuna d'elles, el que està allà apareix en números, i aquí te diu l'impacte ambiental. SomEnergia, evidentment, 0 impacte ambiental, i aquesta seria la mitjana nacional.
tant en el que és... és que no vull dir això bé. Bueno, l'un és CO2 i l'altre no sé què és. I aquí, el que us deia abans, aquí te diu, de tota l'energia que té de som energia, tens planta sobre fotovoltaica de som energia, una altra de socis, una altra d'eco, vale? Una altra som energia, una altra d'apergàs. Aquí tens les diferents empreses on s'ha comprat energia elèctrica, on la compra Endesa. Vull Endesa, perdó, som energia. I allà tens un formatge d'on ve cadascuna. Si és eòlica, si és fotovoltaica, si és biogàs, doncs tens aquesta informació més detallada. Llavors tu pots saber l'energia, aquesta renovable, d'on ha vingut, de quines empreses són si ha comprat. I bueno, doncs aquí tens solar, biogàs, minihidràulica i eòlica. I en cap d'aquestes que ha comprat són d'Iberdrola ni cap d'aquestes, són productors que no són més grans. Te fas eco, som energia, apergàs, Bastard Boudada, no sé, de l'Ajuntament de Bastard, doncs aquí, WM2, Electra Maestrat, Enerbest i Òlica del Perelló. Sí, vosaltres no es feu aquí fotovoltaica i biogàs. Sí. Sí, sí. Sí. I ara dintre poc esperem fer òlica, quan deixi posar molinet la... Aquesta seria, això seria les que consumim. Per això diria, com que la part de producció també està liberalitzada, tu pots comparar a productes que no tenen per què ser aquestes grans elèctriques. Llavors, tenen acords amb aquestes. Que això pot encarir el preu? Suposo. Suposo que són els motius. Quina etiqueta és la principal planta que teniu aquí al camp? Teniu la planta de fotovoltaica, no? De fotovoltaica, la veritat és que no ho sé. La més gran, no? No ho sé. La que heu dit de... De biogàs. De biogàs en Torre Grossa. Santa Coloma. Torre... No. A Santa Coloma Queralt és un exemple d'un municipi on la producció és municipal. O sigui, no tenen... l'electra no els arriba de cap companyia altra, sinó que la produeix el propi municipi. Els mateixos es produeixen... Seria un exemple del 100%, no? Seria un altre com és el millor, perquè ells tenen... Els clients només poden ser d'aquest municipi. Som Energia ha volgut ampliar molts clients i ara s'ha trobat en que no llega. És a dir, que productors hi ha molts. Jo, per exemple, també estic aquí, perquè jo tinc una instal·lació fotovoltaica que ven l'energia a Red. També sóc un productor. Qui me compra l'energia a mi? Doncs a mi me la compra Iberdrola. Per tant, Iberdrola, dins de la seva energia renovable, una de les que té, me la compra a mi. Jo també podria vendre, o sigui, som energia a mi, me la podria comprar a mi. El que passa és que jo sóc un res, tinc molt poca potència, llavors diu, escolta'm, molt bé, me parece molt bé que tinc energia renovable, però no surt a compte. També us atenem per telèfon i correu electrònic, o sigui que no és qüestió de tot per voler guanyar. Sí, digues. El que abans has dit que el 10% de l'energia que donàveu és la que feu vosaltres, doncs això és aquest 10%. Això d'aquí baix o no? Això és el total. I aquí, bueno, aquí, veus, som energia, socis, som energia, la veia en aquestes tres. Ah, vale, sí, vale. Aquestes seran, no he fet els números, però si no, no he pensat. Les altres han de comprar altres generadors d'energia renovable. I, bueno, el que volia deixar-vos, si de cas és això, l'última imatge, doncs podeu anar aquí a la pàgina web, al correu de Drive. El que sí que vos puc dir una cosa, que som energia, podríem dir que té un defecte, que és que no te porta factura en paper a casa. Bueno, no passa res. Ma mare, per exemple, no ho veia de manera perquè ella vol allò, el paperet. Sí, no, que jo també m'agrada bastant millor això. Al final, el que han fet és que un acord i el meu germà li l'imprimeix. Vale, no m'ha arribat aquest acord i així ens ha conseguit i ma mare se posa som energia. Però hi ha gent que encara volen el poder... o inclús ho poden apagar allò a correus on sigui. Aquestes coses depèn de cadascú. Una vegada ets client, dintre hi ha un portal d'oficina virtual que llavors tens totes les factures, les teves dades, no sé què, i un portal web que està tota la informació que hi ha allà. Qualsevol dia vols allà, veus totes les teves factures i tot. I una pregunta, el de la potència és una cosa que jo la puc baixar i després si l'he de tornar a pujar, se pot fer sense cap tipus de... o no? Perquè a mi em van dir que després si la baixava i després l'havia de tornar a pujar, que em costava uns 50 i escaig euros cada... Si no són 10 euros per quilowatt, si la puja. Quilowatt. Tu la pots baixar una vegada a l'any. Ahà. I després si la vols pujar et faran pagar un euro per quilowatt, més o menys. Però bueno, generalment la gent està entre 5,75
si tens una casa de 120 metres o una cosa així, 4 amb 6, si és 90, 80, 90 metres, i la gent amb un pis de 40 que viu sola, fica un 3 amb 3. Llavors depèn si tens aire condicionat, no tens aire condicionat, calefactor... Però més o menys estàs entre 5 amb 75, que és un pis gran, o 3 amb 3, que és un pis molt petit. Si estàs sobre això, estàs bé. I també depèn si te saps gestionar o no te saps gestionar. Jo tinc un company que es va canviar d'un pis a una casa, que per exemple, a casa de segona mà tenia 9,9 contratat. I ell va anar mirant, i ha anat baixant i ara està a 5 i pico. I té una casa gran, més de 200 metres quadrats de casa. Amb això ja sí, hi ha aire condicionat, però on té això? Per què? Doncs perquè ha sabut d'alguna manera o altra mirar a veure quan, però ell evidentment, quan posa l'aire condicionat no posa la depuradora de la piscina. Saps? És a dir, si enxufas tot el que té, té més de 5. El que passa és que ella mira d'organitzar-se. A la que tinguis un poc de vista, doncs pots... Per internet hi ha diversos webs que... Hi ha una que es diu Quiero bajar mi potencia, sí, i altres que miren tot i tot detallat. Sí. Llavors, si jo ara tinc una font de gest que jo estic en un pis que sense de lloguer, que jo repeteixo de 8. És brutal, és brutal. Quants sou? Una, jo. I jo, tu has de pagar ja... I jo no gasto ni rent de plats, ni, bueno, ja perquè no, ja no m'agrada, vull dir que és que ja em surt de dins, que no gasto... Sí. I sempre vaig superentent en això i veig la propietat de baixar i tal, però vull dir que ara, claro, pagar a preguntar, i dir, no, és tot elèctric, i no faig servir. Bueno. I en termo deu ser enorme, però saps allò? I entre els canvis i tot, al final, ara estic... El termo, per exemple, recomana ficar un temporitzador. Sí, sí. Que tu sí, ho vaig preguntar un company vostre a la fira, a l'última fira a Barcelona, i recordo que vaig estar una mica xerrant i tal, perquè hi ha tanta gent que tampoc era el moment. I em va explicar això, és veritat. Que calentis, t'aixeques a les 8, a les 6 s'engega i a la... Tu tens uns hàbits, doncs... Si adaptes la casa als teus hàbits... Clar, és que jo ja els tinc allà totalment incorporats, però me sobrepassa la potència d'este... Amb les factures que tens, no hi ha manera de consultar, hi ha manera de consultar quina és la potència màxima que has consumit o no? No, però els contadors d'ara me penso que sí, els nous. Per a on vas de... Sí, no, però ho vol dir, però no ho he comprat perquè... Has de comprar una maquineta que et llegeix el contador. Ah, vale. Sí, però ho sap la companyia, tu no. Que això és un altre dels problemes. Diuen, escolta, si aquest contador dona aquesta informació, que aquesta informació sigui transparent al consumidor. Claro. Això, el mesurador que tenim era per això. Clar, ho he pensat, mira, doncs ja està. El mesurador te fa aquesta feina de... El mesurador el que has de fer és, tu el fiques a l'entrada de casa, engegues tot, te'l quedes mirant i dius, mira, consumeixo tant. I ja saps més o menys. Això és el que m'agradaria fer. Jo, per exemple, jo visc una casa, és més o menys antiga, de segona mà, tinc 4,6 contractats. Bueno, doncs vas comprar un cotxe elèctric, que també el carrego a casa. Què faig? Doncs li tinc un temporitzador i se carrega només a la nit el cotxe elèctric. Llavors no m'interfereix amb la resta del consum de casa. Això sí, si algun dia l'aire posa durant el dia i posa el rentador a l'aigua, en plan, salta. Perquè no... Això sí, una altra cosa també us he de dir. Els comptadors nous, a vegades, si te passes de potència que poden ells gestionar, salten. Però a vegades se te'n va la llum i dius, vas, obre el quadre i allí està tot perfecte. Pot passar això. Llavors el que salta és el comptador. Llavors el propi comptador n'hi ha que se rearmen al cap d'un cert temps. I n'altres que tens que anar al comptador i apretar-li un botonet allà. Compte que a la tercera vegada que passa això ja no pots rearmar-lo. Llavors has de trucar a la companyia distribuïdora perquè vingui el rearme. Llavors es diuen, usted se ha pasado de potencia, té massa poca potència contratada, si vol rearmar-lo, puja potència. Vigileu. Vigileu això perquè en aquestes comptadors intel·ligents estan intentant caçar els que d'alguna manera o altra volen... Van just... Van a caçar a qui sigui perquè tu tinguis potència. A mi m'ha sobrepotència, però... I estan ajustats aquests comptadors. És que em van canviar el comptador a casa i el consum ha posat poc un més o l'altre. I vaig anar a queixar i em diuen, no, és el que hi ha, si vostè farem un tècnic a pagar no sé quantos i bla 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 bla. A no ser que el comptador vell ja anés malament i comptava menys, no ho sé, això sí que ja no tinc ni idea. Això vas a una empresa que t'ho faci. Hi ha empreses que certifiquen, sí, que fiquen mesuradors molt bons i llavors sabran, potser aquell comptador que tens està dolent. Si mereix bé o no mereix bé. Això també ha passat. Encara que siguin molt elèctric, ai, molts electrònics i molt moderns, també poden ser que em mereixin malament. Només amb
3.0. El que són trifàsics, que són 3.0, botigues grans o empreses així mitjanes, Som Energia té un apartat que ells sí que poden saber el màxim que tu has utilitzat. Per això em sonava a mi, perquè aquí es va fer així i vam adaptar. O sigui, vam adaptar, per això jo quan m'hi preguntava, perquè jo diria que això... El que són la tarifa, la 2, quan surt tarifa 2, és domèstic o baixa potència. I a partir de la 3, ja hi ha uns sistemes que et deixen mirar la potència contractada. Aquestes de 3.1, que és punta, llano i valle, que tens aquestes 3 opcions horàries. I Som Energia ha arribat a la 3.1. La 3.1 també en fa, tot i que en la pàgina web no ho trobareu, perquè jo en tenia una 3.1 que la vaig posar i vaig dir, tu encara que posa 3.0, posa allí 3.1 i no pateixis que te'n volen treure la manera com l'han fet, és a dir, canviant. Així que en aquest sentit no hi ha problema. A banda del domèstic, també negocis i petites empreses poden entrar. I després l'altre gran grup de clients, podríem dir, que estan pagant més del compte són 11 comunitats de veïns, que tenen potències molt altes i en canvi no consumeixen la potència que hi ha. Ningú s'ha preocupat de mirar el consum real que necessiten. Perquè generalment FECSA el que fa és, de les 3 fases que hi ha, ficar de tope a les 3. Llavors una tens per l'ascensor, l'altre la tens per la llum de l'escala i l'altre la tens per un quartet. I de totes 3 estàs pagant la potència que està consumint l'ascensor. Llavors FECSA s'està forrant per això, per coses d'aquestes, però la gent no s'ho mira. I això no hi ha cap sorgiu bé? Això, si tu tens la factura, a un lloc hi ha una web de Som Energia que et deixa enviar-ho i llavors te responen i te diuen el consum que hauries de tenir. No, no, no. Molt bé. No, no. Jo ara tinc el contracte quan vaig entrar en aquest tipus amb FECSA. Si ara jo me passo aquí, que serà el meu dubte, sempre ja fa mesos que... O sigui, jo després marxo, llavors no passa res, no? O sigui, és com si estic continuant amb FECSA però se'n va, o sigui, no... O sigui, la idea és que tinc un contracte amb FECSA però estic pagant allà... No, tu pots seguir sent sòcia i no tenir contractes o desvincular-te total i no passa res. És a dir, si tu ara contractes Som Energia, tindràs factures Som Energia. I el contracte d'Endesa quedes validat, no? No, ja està, també s'ha acabat. Llavors, si acabes del lloguer i vols marxar, dius, bueno, dones de baix el contracte. Ja està. Deixes de pagar i ja està. Que damunt també vols marxar de Som Energia? Ah, no, no, això. Marxes i tothom s'aneu. Li plantejava l'altre, sí. O sigui, si es vincula aquell contracte, estigui amb altres i quan hi marxo... Això és com els telèfons mòbils, no té més... No tenen els contractes aquests, però en el cas del lloguer, jo crec que hi ha... Bueno, ho he de parlar, però... Per això et dic que el tema és que els contractes no estan fets... O sigui, depèn de com tinguis el contracte amb la llum amb el teu llogater. Clar, per això dic que aquí està, si està en nom teu, no hi ha problema, perquè llavors el que no volen els llogaters normalment és que tu donis de baixa perquè donar d'alta val diners. Llavors el que has de mirar de fer els empalmes o no amb l'altre. Vaig donar compte que havien fet, no van fer un canvi de nom, o sigui el rebut o més nom meu, sinó que em vaig donar compte que... Un contracte nou. Tot m'hi arriba el contracte i dic, ah, dic, vale, però així no m'ho troca. I si vols baixar potència, seria potser parlar amb el propietari i dir, escolta'm, no vull baixar potència perquè després si la vol pujar, aquest canvi de potència més baixa li quedarà. L'hauria de pujar jo quan marxi. No, perquè si està sobredimensionada, el que vingui tampoc la pujarà. Tampoc la voldrà pujar. Són els costums de cadascú, perquè si comencen a acabar costa. Difícilment, un pis més de 6,75 difícilment es puja. Però jo tampoc no ho sé, vaig estar mirant la càmera... És encimera, aire condicionat, calentador elèctric... Tot el possible elèctric, tot és elèctric. Tot, o sigui... Però bé, això m'ho m'ha de saber. Molt bé. Una última cosa. També dels números hi ha algun tipus de descompte amb alguna cosa? Està el bono social aquest. Per totes les empreses. Sí. Això és... Això sí, això és estatal. Per llei. Molt bé. Moltes gràcies. Moltes gràcies.